espectacle popular elevat a festa d'interès turístic que va deixar en la retina de tots els presents moments d'autèntica emoció. Així, 2 hores i mitja després de la primera torre, el punt neuràlgic s'havia traslladat fins a la plaça Major, on tots els balls a l'uníson van amenitzar l'entrada de la Mare de Déu a la Basílica de Sant Jaume davant dels aplaudiments de milers de visitants que abarrotaven el recinte. Es tancava així la que, sense dubte, és la processó més apreciada i emotiva per als algemesinencs per la gran quantitat de matisos que la llum del dia regala i que cada any són absorbits per una gran quantitat de càmeres de televisió i fotògrafs dispostos a plasmar en una imatge el sentiment i la devoció de tot un poble. Thank you.
La tercera i última processó de les festes de la Mare de Déu, que és la més llarga, amb moltes hores de duració, es va iniciar puntual a les 7:30 de la vesprada amb el so de la dolçaina i el tabal, i altra vegada amb la moixeranga com a punt d'eixida. Coneguda popularment com la processó de volta general, els tradicionals balls d'Algemesí i la imatge de la patrona transcorregueren de nou pel nucli antic de la ciutat, repetint l'itinerari original de 1724, quan apareixen les primeres notícies sobre la solemnització de les festes. Tant la moixeranga d'Algemesí com la nova moixeranga s'esmeraren durant el llarg acte per oferir als algemesinencs el millor del seu repertori. Altes de 6 i de 5, pinets de diverses altures, marietes i una llarga llista de figures es van desplegar davant el nombrós públic que omplia els carrers de la ciutat. Continuaven els tres grups de bastonets que feren, una vegada més, traure so als pals i a les planxes a un ritme trepidant. Sense baixar la guàrdia, encara que el cansament després de dos processons es feia notar, els guerrers de les plomes tornaren a sorprendre a tots. Tampoc defraudaren els menuts. La tendror dels xiquets i xiquetes de les pastoretes va tornar a omplir els carrers d'Algemesí. En dos grups, per poder fer front al llarg recorregut, els pastorets i pastoretes tornaren a rendir homenatge a la patrona. Com també ho feren les joves de la carxofa i els arquets, que realitzaren el llarg itinerari sense descans, sempre dispostes a oferir el millor del seu repertori.